Bueno, sí que havia un comentari sobre això. Hi ha doble numeració, una doble numeració, crec que també interessa per algú, us ho explicar si no ho puc dir, la resta. La doble numeració és perquè la primera volta, com només es van publicar 7 volums, es van trobar molt després, la primera edició del primer recopilador de tota la poesia és ja Johnson, que és la Jota, òbviament, no? I és la primera. Després d'altres experts, la tercera edició molt posterior, que fa 30 anys, un altre expert que es diu Franklin, és el que ha tornat a reestructurar tota la poesia en moltes més dades, en molta més informació. Per tant, és el mateix poema, però en les edicions canòniques. La primera, la de Johnson, i la segona més desenvolupada de Franklin. Però no té cap importància. Mira, Clara. Sí. Alguns obligatoris, perquè no queda de remei, i altres perquè han trobat la portada. No, és que jo, des del meu punt de vista. How many times this low feet stagger? Only the shoulder mouth can tell. Try. Can you stir the awful river? Try. Can you lift the husband of steel? Stroke the cool forehead, hot so often. Lift, if you care, the listless hair. Handle the Lamontine fingers. Never a thimble more shall wear. Buzz the dull flies on the chamber window. Brave, shines the sun through the fatal pane. Fearless, the cobweb shrinks from the ceiling. Indolent housewife in Daisy's lane. Quantes vegades aquests humils peus vacil·laren? Només la boca soldada ho pot dir. Prova de no moure el terrible rebló. Prova d'alçar les bandes d'acer. Acarona el front fred, tan sovint ardent. Alça, si vols, els lànguids cabells. Toca els dits adamantins. Càdiga mai més no portaran. Brunsen les mosques cansoses a la finestra de la cambra. Agossarat, el sol brilla pel vidre pigat. Audaç, la teranyina es brandeja del sostre. Mestressa indolent, entre margarides, atxugada.